Xarxamoc és el primer MOOC en català adreçat a aprendre llenguatge especialitzat i que t'ajudarà en els teus estudis en qualsevol universitat de l'àmbit de la xarxa Vives. Però què és un MOOC i què és la xarxa Vives? MOOC és un acrònim i les seues sigles en anglès volen dir Curs Massiu Obert en Línia. Massiu perquè no posa límits al nombre de participants. Obert perquè no hi ha restriccions en el seu seguiment. S'utilitzen recursos que estan a l'abast de tota la comunitat i, a més, són gratuïts. En línia perquè es du a terme en la xarxa. Pots accedir-hi des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. La xarxa Vives és la institució que coordina 21 universitats de 4 estats europeus diferents. Andorra, Espanya, França i Itàlia, que comparteixen l'ús de la llengua catalana. És una plataforma que posa en comú esforços en ensenyament superior, recerca i cultura i que arriba a una comunitat universitària composta per 500.000 estudiants, 40.000 professors i 10.000 persones d'administració i serveis. Totes aquestes universitats de l'Europa mediterrània compartim llengua, però també vincles geogràfics, històrics i culturals. Per això col·laborem i llancem XarxaMOOC. Què és XarxaMOOC? XarxaMOOC t'ajudarà si vols aprendre termes i llenguatge especialitzat dels teus estudis universitaris. També et serà de gran ajuda si ets un alumne estranger que vol estudiar en alguna de les universitats de la xarxa Vives. A més, a través dels diferents mòduls de XarxaMOOC, obtindràs una visió general dels nostres elements culturals més representatius: sistema educatiu, geografia, literatura, art, economia, etc. El curs es divideix en 11 mòduls diferents, dels quals n'hauràs de completar 5 d'obligatoris. Educació, llengua, mitjans de comunicació, informàtica i el que es corresponga amb els teus estudis. Disposarà d'una plataforma en línia creada per la Universitat d'Alacant i que utilitza l'eina de Google Course Builder. També tindràs fòrums participatius i un blog en el qual expliquem com s'organitza i implementa XarxaMOOC. A través de vídeos, documents de text, enllaços a pàgines web, activitats i exercicis, augmentaràs els teus coneixements que et podran donar accés a una certificació digital a través d'insígnies anomenades badges. Entra en xarxamoc.com, apunta-t'hi, aprèn i participa en aquesta nova experiència educativa. XarxaMOOC, el MOOC en català. XarxaMOOC és un projecte de la xarxa Vives d'Universitats coordinat per la Universitat d'Alacant.